El que jo vinc a fer ràpidament és un petit esbós d'intentar entendre per què ens està passant això que ens està passant, que crec que és interessantíssim. I atenció, perquè molta gent diu, bueno, tot això com acabarà? Potser no acabarà res. No, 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 aquí la millor part de la història és que no sabem com acabarà. I que nosaltres hem començat a fer una història que no sabem encara si serà petita, si serà gran, el que sí que serà segur és ambiciosa. I tant se val com acabi. El que és important és que és una història que s'ha impulsat, l'han improvisat a la gent, al poble, per dir-ho clarament, en la qual ni les institucions, ni els partits, ni les grans organitzacions, ni les grans entitats d'aquest país han intervingut. És una qüestió només de la gent plana i de la gent del carrer. I per tant, no sé com acabarà, tampoc m'importa saber-ho. Fem-la perquè crec que l'estem fent bé i perquè per una vegada, des de fa molts anys, estem tenint o estan tenint vostès el protagonisme. Per què ha passat això? Home, no és massa, per dir-ho així, difícil d'entendre que ens havíem cansat. Que hi havia molta, molta, molta gent que estàvem especialment molt, molt cansats amb el que estava passant en aquest país. Al final de l'última legislatura de presidència del president Jordi Pujol, tant des de l'oposició com també del mateix partit que governava, com des de Convergència, es va insinuar, i cada vegada amb més força, la possibilitat de reformar l'Estatut d'Autonomia. I estem parlant de fa molt de temps. I això al principi va suscitar alguna il·lusió, conforme va anar prenent una certa força i consistència, va anar prenent o va anar agafant més adhesions. La gent pensava, ostres, doncs igual tot això que ens estan dient serà una millora, tindrem un bon finançament, podrem tindre l'aeroport, ja està bé de tindre un aeroport de tercera, tindre un aeroport per dir-ho així colonial, tindrem més govern, tindrem més transferències, tindrem més diners, que això realment és angoixós i és bàsic, i vam anar creient una mica la història que nosaltres mateixos es regalem. En algun toc d'atenció, que es va caure damunt, i és com es veien des de Madrid, com es veia l'Unió Pública Espanyola, i la pressió que van començar a fer perquè aquesta alegria anava diluint-se. L'Estatut que es va aprovar el 30 de setembre al Parlament de Catalunya no és que fos un gran estatut, no era a morir-se, que diuen el meu poble, però com a mínim havia estat un estatut fruit del consens i que, al meu entendre, encara va mantenir aquella il·lusió col·lectiva amb la qual havia arrencat. Però aquest estatut va arribar a Madrid, i quan va arribar a Madrid, segurament els partits polítics catalans, una vegada més en la història, no van estar a l'alçada. No és el moment de destriar responsabilitats, de dir de qui va ser la culpa. Segurament va haver-hi alguns que només marxar de Barcelona i arribar a Madrid ja es van emportar les esmenes que no havien reduccionistes, les esmenes restrictives que no havien pogut imposar al Parlament de Catalunya. Hi ha uns altres que estaven disposats a pactar, com han fet ara mateix amb els pressupostos de l'Estat l'any que ve, i uns altres que finalment van pactar i van fer la fotografia. Però tot això a la baixa. I quan aquell estatut va sortir del Parlament espanyol, i ara, em permetran l'adjectiu perillós, un estatuet. Però aquí no va acabar la cosa. Després van començar a entendre que l'aplicació d'aquell estatut rebaixat seria molt complicada i que cada article i que cada disposició i que cada declaració s'haurien d'aconseguir després de lluitar moltíssim i després de gastar-se moltíssim. Aquell estatut es va aprovar amb una participació escassa, jo crec que conseqüència del cansament, però finalment per una majoria del poble de Catalunya. I aleshores va arribar l'última desagradable sorpresa, va passar pel Tribunal Constitucional. I jo crec que en aquests 3 anys i mig que el Tribunal Constitucional porta deliberant, ens hem doctorat tots en constitucionalites i en tribunilítics. És a dir, hem entès que aquest Tribunal Constitucional, primera, no crec que estigui legitimat per retallar el que ha aprovat la majoria del poble de Catalunya, però a més és un desastre. I està claríssim que el formen i integren uns membres que depenen, que han estat nominats per quotes de partit, que depenen dels partits que els han nominat i que estan en una espècie de lluita interna entre ells que no s'acaben d'aclarir, que no arriben a cap acord i si arriben a algun acord pitjor perquè seria per rebaixar encara més, per reduir encara més aquell estatut que segur que reduirà. Quina il·lusió hem de tindre, per tant, després de tot això? Jo soc vicepresident de l'Unió Cultural, anàvem de tant en tant 3 o 4 directius d'Òmnium a parlar a la gent que teníem pel territori i els deien, francament, el dia que arribi la sentència no sabem què farem. Segurament farem una manifestació, segurament després demanarem als partits de Catalunya que prenguin una decisió, si és possible, compartida i consensuada, i estaria molt bé que l'Estatut que arriba de Madrid retallat el tornem a votar per veure si realment el volem. Però no hi havia una directriu clara, no hi havia, hi havia molta incertesa. No sabíem quina fórmula triar
per sortir-nos amb una mica de dignitat i una altra vegada recuperar aquella il·lusió. I constataven, a més, que el cansament, la fatiga, el desconcert, cada vegada eren més importants. Agreujats, a més, per dos factors terribles. El primer, una crisi econòmica que ha fet que molta gent encara es cansa més del que s'hauria cansat en una situació de normalitat, i un cert, també, una certa fatiga respecte als partits, respecte a les actituds, per dir-ho així, polítiques convencionals, perquè resulta, i al final se comprova, que no estan al servei, com haurien d'estar, de la col·lectivitat, no estan al servei del poble, sinó que estan al servei dels aparells, etc. etc. I aleshores teníem un triple front de cansament, econòmic, polític i nacional. I en aquells moments ningú sabia res. I de sobte es va encendre una petita llumeneta i un senyor se n'anés damunt, suposa que sense entendre la transcendència del que estaven fent, van convocar una consulta per veure si Catalunya decidia ser o no ser independent. I aquí es va muntar la marionera. Vull dir, van començar a veure falangistes, a advocats de l'Estat, a articles terribles, a agressivitat, però al mateix temps van comprovar que la gent que havia organitzat aquella consulta es tornaven a il·lusionar, es tornaven una altra vegada a encendre i tornaven a definir una via que ens empeny cap al futur, cap al progrés i cap a recuperar la iniciativa que, em sembla, no hauríem d'haver perdut mai. I això s'ha encomanat. S'ha encomanat ara a dues comarques, una casa sencera, que és Osona, una altra sencera del tot, que és el Pla de l'Estany, i a molts pobles. I s'ha de continuar encomanant. I cap a on anem? Doncs anem a recuperar una cosa molt important, que és l'alegria. Anem a recuperar una cosa molt important, crec jo, que és l'iniciativa. I anem a recuperar una cosa més important encara, que és l'il·lusió i l'orgull. I només per això ja val la pena. I ja veurem on anem a parar i ja veurem com s'acaba.